Venim a parlar-vos d'una cosa molt interessant, que és Julian Barnes parlant de que tots tenim dret a Canviar d'opinió. canviar de parer. I la veritat és que és un llibre que hem anat comentant aquí amb la Judit durant setmanes, perquè és un llibre que se'ns ha fet interessant. És interessant el fet de que et defensa que les coses no són inamovibles. Ni les coses ni les persones. Ni les persones. Ni l'idioma. Que això està molt bé. I penso que ell fa un llibret curt, perquè no són moltes pàgines, és un 75 pàgines, és un opuscle, un pamflet, un d'allò, de defensar que tots tenim dret a no ser sempre iguals. A canviar d'opinió, a canviar de pensament, a canviar de manera de fer, a canviar de pentinat, a canviar de manera de parlar. A poder votar 3 partits polítics en moments determinats de la teva vida sense deixar de perdre els teus principis, que també pots canviar-los. També pots canviar-los. També pots canviar els principis. I pots canviar-te el pentinat i pensar que sempre portes el mateix pentinat. Sí. Parla sobre la consciència d'un mateix i dels altres, de que tu penses que no canvies i canvies. I quan et diuen allò de és que has canviat, també pots dir-li l'altre i tu no, perquè aviam, tots canviem. I davant d'això, que és un llibre molt senzill, ell hi posa la seva part personal, es centra molt en ell, el que li ha passat a la vida, el que ha llegit, el que ha votat, el que ha fet, i ho fa amb això, amb 3 capítols. És molt amè, 3 capítols, molt ràpid, i et fa pensar, Et fa pensar en els canvis d'opinió o canvis de parer. Sí, és com mirar-te un mirall on la cara és la de Julian Barnes, però ets tu alhora. Sí. I llavors és divertit, i és clar, a més escriu molt bé, està molt ben publicat, aquí és angle, en castellà és anagrama, en aquests quaderns nou. I per tant, si teniu mitja horeta, 3/4 d'hora d'un dia, l'agafeu, gaudireu molt i al final el guardareu a la vostra biblioteca perquè és un llibre que us acompanyarà la resta dels vostres dies mentre aneu canviant vosaltres mateixos.